Mireu, una cosa que no havíem implementat i que es fa de tot punt necessari és que us inscrigueu a un grup dins del llibre digital. La primera cosa que hem de fer és estar sempre en el nostre entorn Google, en el nostre compte de Google. Sobretot el compte @alumnes, d'acord? Es veu, jo sóc en el meu, veu la meva icona i estic en l'entorn Google. Ara hem d'entrar a Edelvives Digital i quan entrem a Edelvives Digital, tots sabeu, bé, ho farem, tiraré enrere i recordo que si no ho heu fet, Edelvives Digital, si no teniu l'enllaç directe, entrem, malgrat estar en l'entorn, d'acord? I hem de dir entrar amb entorn Google. Conforme? Aleshores vosaltres sou aquí en els llibres i teniu un apartat que és els meus grups. Jo ara... Bé, doncs aquí vosaltres ho teniu d'aquesta, m'imagino, aquesta vista. La centro una mica, que es vegi bé. El llibre de castellà, el llibre de català, i aquí teniu més grupos, o potser si ho teniu en català, doncs dirà els meus grups. Correcte? Si cliqueu aquí, aleshores passarà a aquesta altra pantalla, que serà únete a un grupo o uneix-te a un grup. Jo us hauré enviat un codi de grup, o el codi que us he enviat, adjunt amb aquest tutorial, l'heu de posar aquí. Cada classe tindrà el seu, l'heu de posar aquí. Per què serveix això? Doncs això serveix perquè totes les activitats que heu fet digitals amb anterioritat i les que fareu a partir d'ara, si jo minimitzo això, jo tindré tots els alumnes de cada classe, un llistat, i aleshores fixeu-vos aquest alumne del que he tapat el nom, doncs a la unitat 1, 7, 4 de 12, 6, 4 de 12, llavors les activitats que s'han fet doncs queden enregistrades. Això podria ser una nota, si hagués de ser una nota, però a més a mi em permet exportar-m'ho a un full de càlcul i aleshores allà mirar segons les activitats, o sigui que ara no us amoïneu per el número o per la nota, però d'aquesta manera és una manera molt pràctica de que tot el que feu queda enregistrat en el vostre número o en el vostre compte concret d'Edelvives. Suposo que s'ha entès i ja veureu que és molt fàcil.